mosseguen la carn esparracada. Esperar les vibracions de clemència que agiten les ànimes immortals per reanimar un passat de fulles groguenques i marcides i el portar a la renaixença del placenta de les seves veritats verdes. Esperar per envellir les hores que es desfan dins la insòmnia de les esperes i apaigar el rugit penjat a les parpelles de les confessions. Esperar per retardar l'èxode de les penitències en el gebre de les seves galeries, per esperar el naixement de promeses verges. Esperar el somnifoll d'una caritat per substituir les cortines obscures que ennegreixen les nostres vinyes de blancors immaculades en l'última crida de la darrera son. Esperar l'alba en l'invisible alè per anar més enllà de les seves portes i aconseguir les andanes luminiscents d'eternes aurores. Esperar la llum que ultrapassa l'obscuritat en l'últim llindar d'una vida revelada per travessar els mantells negres de l'altar del perdó.